Aquí fem els tallers d'arts i oficis medievals, és una altra activitat del Passaport Adonauta. Aquí els infants poden fer un itinerari de 4 tallers ambientats en l'època medieval. Ja vam fer un primer taller que es va fer directament a les escoles, que és l'elaboració de disseny i elaboració dels estàndards medievals, amb la col·laboració de l'Escola Arsenal. Aquí s'han penjat tots els estàndards perquè infants i famílies vinguin a visitar l'exposició i, a més, aprofitin i puguin fer els tallers. I, a més, els de tercer i quart de primària podreu segellar el Passaport Adonauta. Hola, mireu, jo sóc el capità Adonauta. Penseu que hi ha molts capitans i capitanes adonautes per tot l'univers. I quina és la nostra missió? La nostra missió és viatjar per totes les galàxies, anar a diferents planetes i trobar nens i nenes, a mi m'ha tocat per sort, els nens i nenes d'aquí a Vilafranca, perquè busquem això, nens i nenes que tinguin ganes d'aprendre. Només aquests nens que tinguin ganes d'aprendre ja es consideren autèntics adonautes. Sí. T'haig de timbrar, oi? Sí o no? Sí. A veure, que posarem el timbre conforme has fet l'activitat. A veure, busquem. Posem aquí. Vale, sí, Sí o sí? Sí. Vinga. El Passaport Adonauta és una eina d'aprenentatge destinada a infants de tercer i quart de primària de totes les escoles de Vilafranca. És una eina que el que permet és acreditar tots aquells aprenentatges que fan els infants fora de l'escola i el que intenta és connectar espais i temps educatius. Es tracta de fer comunitat, no? De treballar plegats, treballar en xarxa tota la comunitat educativa. Si jo dic hip-hip, què has de dir tu? Adonauta. Molt bé, ui, no t'he sentit. Hip-hip! Adonauta. Molt bé, així m'agrada. El Passaport Adonauta és un projecte que va sorgir de la Fundació Bofill i també de Més Educació. Va ser una proposta que l'any passat, fa 2 anys ja, van llançar a tots els municipis i a veure qui s'hi volia apuntar. Nosaltres, quan ho vam veure, encaixava perfectament amb els nostres objectius, que és el de fer visible tots els aprenentatges que hi ha més enllà de l'escola, i aquesta eina, que és el propi passaport, ens encaixava totalment, perquè a través d'ell podia servir per mostrar tota la gran oferta educativa que hi ha cada dia, perquè no només caps de setmana, sinó que és on es concentra, però també cada dia hi poden haver oportunitats educatives fora de l'escola i el que volem és que tothom les conegui i, a més, que tothom les aprofitin. Et timbro, conforme has fet l'activitat. Te'n recordes tu del crit Adonauta? Si jo dic hip-hip, què has de contestar tu? Adonauta. Molt bé, ui, no t'he sentit. Hip-hip! Adonauta. Ara sí! No, només es necessita un requisit concret i és les ganes d'aprendre. I aleshores nosaltres, els capitans i capitanes d'Adonauta, els proposem amb aquests nens i nenes diferents activitats que faran constar amb un passaport que jo els entrego personalment al començament de curs perquè l'omplin tot i així seran recompensats a final de curs amb un diploma adonauta que certifica que aquests nens i nenes són autèntics adonautes. Aquí el que fem són diferents tallers de manualitats, en el que primer trobem el taller de RAC1, després el de l'espirògraf, seguidament tenim el taller de dibuixar en fil i finalment el de joieria amb peces de riu, amb pedres de riu. El RAC1 és una tècnica de cocció d'origen japonès en el que el primer pas és que cada nen i nena agafa una peça de les que tenim aquí i seguidament l'esmalta amb un esmalt especial. I després aquesta peça que està pintada la introduïm en aquell forn que tenim allà, que arriba fins a uns 900 graus. I després surten peces estupendes com aquestes. S'han d'esperar una estoneta i cada nen es pot emportar aquesta peça cap a casa. O sigui, es sorprenen molt dels resultats, sobretot amb aquest taller del RAC1, perquè sembla que pintin i no es veu la pintura gaire, però després quan surt del forn els colors surten vius i els agrada molt. Després, en el següent taller, en el de l'espirògraf, és un artefacte que hem dissenyat en què cada nen agafa la rodeta d'un mecanisme que hi ha i la fa girar i s'acaba dibuixant un mandala. I aquest mandala també se el poden emportar cap a casa i el poden pintar al seu gust. Tenim el taller de cosir, que nosaltres els hi donem diferents eines i materials, com ara són les boletes i el fil, i ells simplement han d'anar dibuixant a través del fil a les bosses, i és una altra manera de dibuixar. I per últim tenim el taller de joieria,
que tenim fermalls, anells i imants, i cada nen i nena pot escollir una de les peces i amb un escuradents i amb esmalt poden anar pintant la peça al seu gust i s'emporten la peça de joia. O sigui, a cada taller s'emporten una peça. La idea dels oficis medievals ve de l'arquitectura del claustre dels Trinitaris. Vam aprofitar la idea de que tots els alumnes de tercer i quart de primària de les escoles de Vilafranca van dissenyar tots aquests estàndards que veiem penjats al claustre. I a partir d'aquí va sorgir la idea dels oficis medievals. Al final el que volem potenciar són habilitats tant físiques com emocionals. A través de l'art, un nen pot expressar idees, sentiments i al final és una manera d'expressar-se i de comunicar-se. Hi ha molts nens i nenes que volen ser autèntics aeronautes perquè tenen ganes de fer moltes coses i moltes activitats. I aleshores nosaltres el que estem contents, els capitans i capitanes aeronautes, és que aquests nens participin en aquestes activitats. I cada vegada hi ha més nens i més ganes. Aquest és el passaport aeronauta. Sí, perquè m'han signat una cara contenta perquè vaig fer unes activitats, vaig anar com d'excursió i em van posar el segell. T'agrada això? Sí, m'agrada molt. Les activitats t'han agradat? També m'han agradat molt les activitats que he fet. I és una experiència que tenen per poder tenir una experiència amb totes les activitats que ells poden fer, i molt bé, molt divertit. Aquest any és la segona edició, l'any passat va ser la prova pilot, ens va servir per aprendre plegats de com treballar tot el tema de les activitats, dels aprenentatges fora de l'escola. La valoració va ser molt positiva i aquest any ha sigut un any de consolidació. Les escoles són un punt clau d'aquest projecte perquè és on estan tots els infants, són prescriptores del projecte. Entenem que les escoles són imprescindibles. Allà a les escoles és on hi ha tots els infants i és on podem arribar a ells. També per conscienciar una mica totes les famílies. És a través dels infants on podem estirar a les famílies que siguin les que els acompanyin a totes aquestes oportunitats que, com deia, n'hi ha moltíssimes. Tant és treure's el carnet de la biblioteca i fer visible totes aquestes oportunitats d'adquirir llibres o d'agafar-los en préstec, però també el Vinceum, també activitats com aquestes que es fan en èpoques de Nadal o el Vilastiueja o, com deia, n'hi ha moltíssims projectes de cultura, el Big Draw, no sé, en diria moltes, i a vegades no som prou conscients de la importància de totes aquestes activitats, de tots aquests superpoders que diu el capità aeronauta, que a través d'aquestes activitats els infants adquireixen, i és així, sumar en aprenentatges, en riqueses, en potencialitats i en descobrir totes aquelles habilitats que tenen tots els infants. Aquest any també tenim un element important, que és el capità aeronauta. El capità aeronauta ha anat a totes les escoles, més l'escola d'Alta Espiga, d'Educació Especial, i el que feia el capità era presentar el passaport i lliurar-lo a cada un dels nens i nenes de tercer i quart de primària. Aquest és el passaport que tenen tots els infants de tercer i quart, i el que fan és a l'escola treballen des de l'escola l'acció tutorial, treballen tot el marc de competències, s'ha fet un disseny d'un marc de competències, hi ha 9 competències d'aprenentatge, la comunicació, el treball en equip, la iniciativa, des de l'escola ho estan treballant, els infants han de descobrir quines competències tenen, han de veure quines han de millorar, quines han d'adquirir de nou, i amb això fan tot un treball en l'acció tutorial i van decidint quines activitats fan del catàleg d'activitats aeronautes. Un altre punt important del passaport és el catàleg d'activitats aeronautes. Estem creant una xarxa d'entitats, hi ha serveis de l'Ajuntament i entitats diverses de Vilafranca que es converteixen en entitats aeronautes, i llavors els infants van a fer les activitats, participen, i del que es tracta és que visibilitzin aquests aprenentatges que fan fent aquestes activitats i que els hi posin nom, que les visibilitzin, que les adquireixin, que les millorin, i una mica és aquest treball conjunt de tota la comunitat educativa. El que permet, per una banda, és aglutinar totes les activitats en un mateix catàleg. Després les activitats aniran destinades a diferents edats. Els que tenen el passaport són els que aniran a segellar,
però les activitats, cada activitat doncs, tindrà el funcionament que tindrà en funció de qui l'hagi dissenyat. Val? Llavors, el que es fa a l'escola és un treball previ, o sigui, en les tutories, en l'acció tutorial, el que es fa és això que comentava abans, doncs, de que es fa un treball de coneixement, de descobriment d'aquestes competències a través d'un joc de rol, d'un escape room. Cada escola fa l'activitat que més li sembla adient. Després l'escola, a part de prescriptora del passaport adonauta, també pot ser entitat adonauta. Per exemple, els estàndards és una activitat que s'ha fet a l'escola, però és una activitat que s'exposa a la societat, no? I els infants i famílies doncs, poden venir a visitar i veure l'exposició doncs, que els seus fills i filles han estat treballant. Doncs aquesta activitat s'ha segellat des de l'escola. L'han fet a l'escola i l'han segellat a l'escola. Per tant, l'escola també esdevé entitat adonauta en moments puntuals. La veritat, estem molt contents. És un repte per nosaltres també, perquè necessitem moltes complicitats, no? Com dèiem, la de l'escola, dèiem la de les famílies, també la de les entitats, no? I a vegades doncs, conscienciar també fins i tot dins del propi Ajuntament, no? Que totes les activitats que s'ofereixen, que van dedicades doncs, a això, als infants, en aquest cas estem parlant de 3 a 12 anys, però aquí podríem allargar-ho, no? Perquè hem començat petit, hem començat amb tercer i quart de primària, no? L'any passat ja vam pensar que era una edat, els 8, 9 anys, 10 anys, no? On els nens ja són conscients, no? de que volen fer aquelles coses o que volen demanar. Creiem que anem pel bon camí, és un camí de llarg recorregut, no? L'any passat vam ser escollits a ciutat pilot, i estem molt contents perquè vam ser l'única ciutat on va poder implicar a les 10 els centres educatius, no? Tothom ens ha ajudat de moment, però aquí hi ha una feina d'això, de conscienciar, no? De que no només s'aprèn a l'escola, sinó que fora a l'escola hi ha moltes oportunitats d'aprendre, això, com deia, la potencialitat d'una ciutat, no? Nosaltres com a servei d'educació doncs, volem fer visible i aquest passaport ens encaixa a la perfecció. Aquí és una mostra més de connectar, no? Un agent educatiu com és l'Arsenal amb la ciutat i a més en una època de Nadal, no? Que creiem que propicia, no? El poder participar en tallers de curta durada, però que donen una imatge molt àmplia del que són les arts i del que és aquest treball creatiu, no? I manipulatiu doncs, de descobrir. Sobretot el que volem és descobrir i a través de la imaginació, no? I d'encomanar aquesta il·lusió doncs, que vegin que hi ha altres coses i que hi ha molt a aprendre més enllà de l'escola. Ja passaré el codi QR perquè ho veig per internet i que totes les tasques. Els protagonistes del passaport són els infants. Els infants, en aquest cas a Vilafranca, de tercer i quart de primària, i són els adonautes. Llavors, aquests adonautes han de descobrir aquestes competències que comentava abans, que són els superpoders. El que han de fer és viatjar per la galàxia adonauta i anar fent activitats i anar adquirint i millorant els seus superpoders adonautes. Al final, perquè això té la durada d'un curs escolar, al final es farà una festa de graduació. I en aquesta festa de graduació el que farem, el capità adonauta, el que farà serà reconèixer en aquests infants tots aquests aprenentatges que han anat adquirint fent aquestes activitats fora de l'escola.